Com esteu vivint aquesta tornada al programa? Amb moltes ganes, no? Ja estàvem a casa, allò, pujant-nos per les parets, la veritat. Sí, ha sigut dur aquest moment d'incertesa, de per on, de no saber cap on anava això, perquè nosaltres estàvem encantadíssimes amb tot i molt contentes de tornar a ser aquí, la veritat. Se'ns ha dit que heu sigut una mica aquell motiu, no?, per seguir endavant amb l'equip. Sou els que heu motivat una mica l'equip. Esteu d'acord amb això? Bueno, nosaltres motivades ho som un rato. Sí. Al final és veritat que som les que estem també cada dia al plató com el presentador o presentadora i donem molta energia també i suposo que això tira com molt cap endavant i estem super felices de que sigui així i nosaltres al final el que volíem és seguir amb la feina perquè és una feina superguai, ens encanta tocar juntes i estem molt contentes ara. Sí. Comencem, si us sembla, per l'inici, no? Tu ets una mica l'enllaç de les 4. Com t'arriba a tu la idea de fer una banda a un programa de tele? Perquè en aquell moment no tenia nom. Es van posar en contacte amb mi Atomic Beat, la productora, i res, em van dir tenim aquesta idea, volem una banda femenina, truca a qui consideris, a qui vegis, i el resultat és aquest. Esto es lo que ha salido, no? Esto es lo que ha salido, i molt bé, molt bon resultat. Com és un dia a dia amb la banda del Zona Franca? Doncs arribem aquí a 7:45, Sí. Anem a vestuari, ens vesteixen així de guapes, després anem a... Bueno, ens canvien els horaris, però després maquillatge, després provem so, sopem, tenim mitja horeta per sopar, i després ja comença el programa, si hem de fer alguna prova, bàsicament. Ara dèiem que era com, per nosaltres és com anar a l'escola o alguna cosa. Sí. És com tornar a aquesta... Nosaltres com a músiques no estem acostumats a tenir una rutina molt fixa i de cop tenir aquesta rutina per nosaltres ens recorda anar a l'institut, saps? I estar juntes, passant-nos-ho bé. A nivell de programa veu començar sent unes desconegudes, tot i que vosaltres ja teniu certa trajectòria solitària i a nivell musical. Quan el públic va decidir aquest nom, Mercabarna, com us veu sentir? Mercabanda. Ja, és que... Confon, no? Confon. Com ho veu viure aquest moment, vosaltres? Va ser una mica de temps, no ens agradava al principi. No us agradava? No, realment no. Però ara ja... Quin haguéssiu escollit vosaltres de noms? És que el problema és que teníem una mica crisi de noms, perquè clar, no ens coneixíem i triar un nom per una banda no és tan fàcil. Vull dir que has de tenir coses en comú. I l'únic que teníem alguna cosa com en comú que ens feia sentit era l'Sparking, perquè s'agem a un pàrquing. I em semblava així una mica punky, jo què sé, no? Sí, però clar, la gent no ho va entendre i va votar Mercabanda, Zona Franca, perquè té sentit. I bueno, clar, ens van pillar així una mica que acabàvem de començar, era com, sacat Mercabanda, i ara, doncs mira, ja està, ja som les Mercabanda i ja està. M'ha costat assumir-ho, però ara ja ho tenim superassumit. Jo he de dir que li tinc carinyo ja. Sí, exacte, ara ja l'hem agafat carinyo. I realment és que la gent ens diu així i ho diu. O sigui, a vegades quan anem juntes pel carrer, dues de nosaltres o quatre, sempre, cada dia últimament... Us han reconegut Sí, ens reconeixen i ens ho diuen ei, noies, som molt fan del programa i sobretot vosaltres sou el millor del programa. Vull dir, que realment... Les Mercabanda. Els programes a vegades no duran per sempre. Vosaltres teniu previst de seguir juntes? No, fer concerts? Fer concerts, no? Ens estan arribant moltes propostes, la veritat que estem bastant sorpreses perquè quan vam començar, com que cadascuna té la seva trajectòria, els seus projectes, no teníem molt pensat fer concerts a part del programa i és que s'està donant de manera natural que ens està escrivint molta gent i tot just ara hem de començar a gestionar-ho per veure si podem fer una mica de gira de Mercabanda, que seria molt guai. Ja per acabar, podríem dir que TV3 Zona Franca us ha canviat la vida, que vosaltres com a persones? Home, jo crec que ens ha marcat, almenys aquest any, totalment diferent, no? Ha sigut, de moment està sent molt intens tot, al final, llavors sí, 100%. Molt. Sí. Doncs moltes gràcies i bona estrena. A vosaltres. Gràcies.